Molts amics i amigues, penseu que això de córrer per la muntanya és una matada. Olla de Núria, des de Fontalba, pujarem per aquí, això és el Puigmal, llavors carenejarem per darrere una ventosa, i arribarem fins aquí al refugi i després tornarem. Uns 25 quilòmetres i uns 2.000 i alguna cosa de desnivell, que per la gent del Vallès vindria a ser com fer més o menys unes 4 moles, 4 moles i mitja, més o menys. Seguim. Viu com mig dels prats i vivia una dona envoltada per ramats i molt bona persona. Era tan preciosa que mil poetes va inspirar. Tenia el gran poder de poder... Primer quilòmetre. Avui les cames d'almenys sembla que no van gaire. Allà el cotxe. I mireu quines vistes més guapes. Com puja. Falta el meu esmorzar talismà. Són dues llesques, torradetes al punt, de l'Arbó, amb molta Filadèlfia i melmelada de gers. Espectacular. I un cafè amb llet de l'hòstia. Avui, en canvi, ha sigut dos biquinis tristíssims, remollits que vaig fer ahir, i una Coca-Cola. Però bueno, i segon, no hi ha cames perquè ahir potser em vaig passar. Ja vaig fer un Puigmal, però bueno, ojo perquè les vistes, com veieu, són increïbles. Fot un dia de tres parells de collons. Allà al fons, Pedraforca i el Cadí. Aquí jo que no puc ja. I la pujeta aquesta dels Pebrots. Que ojo com puja això. Problemes i grans dilemes. Històries inventades per humans capaç de viure constantment preocupats. Jugaven amb patates i dracs. I mira com camina, mira quin goig, quina va... Correrem i tot. Quan passeja, mira com viu la vida. Déu-n'hi-do. Espectacular. Això anireu veient cada dos per tres. Que és espectacular. Hola. Estem a dalt al Puigmal. Ara només queda tota aquesta cadena. I llavors baixar i tornar. I torno. Flipeu amb les vistes. Cadí, Pedraforca, Encija, tota la Cerdanya. I França. No sé ni parlar, tu. Em passa que quan faig esport, em queda la boca pastosa. Com si anés una mica borratxo. A mi menys igual. Però no ets borratxo, eh? Si no, ara que hauries plomat. Per si hi ha alguna mica friqui de les dades, que sapigueu que per pujar al Puigmal, que són uns 4 quilòmetres i mig, més o menys, he tardat uns 48 minuts. O sigui que prou bé, tot i que les sensacions... I ara ja anem carenejant tota l'estona, una mica de neu. Pringat de mi, el camí va per aquesta banda de la congesta i ara aquest per allà. Terrible. En fi, aventures. Aventures apassionants. És que no pots parar de mirar aquest vídeo, és brutal. Brutal. Diu que celebra cada dia perquè el sol surt i se'n va i algun cop i no ho diries. Brinda sols perquè demà al despertar tornarà a respirar. He estat pensant i no són 4 moles. Jo diria que en són 5. I amb una diferència, que és l'alçada, que flipes. Potser sembla una tonteria, però ara estic aquí baixant i estaré a 2.700. I allà dalt, 2.900. I el pujar baix aquest és... I la pujeta ara aquí. Oh! I el que no pot faltar mai quan fas una sortida, el platanito. Per si algú s'ho pregunta, de menjar avui per fer això de l'olla, porto 3 barretes com d'una espècie de fruit, un plàtan, i llavors mig litre d'aigua i mig litre de Powerade. I com veieu, mira allò, el Puigmal, tot això, venim d'allà darrere,
I ara hauria d'anar no sé fins a on i baixar fins a Núria, que està aquí baix. I després torno a Fontalba. El millor retallo. Ja faig un spoiler. Potser retallo perquè... Oh. És que no para de pujar i baixar. Que me caigo. El despertar seguirà amb la vida. I mira com camina. Mira quin goig, quina bellesa. Quan passeja. Uf, allò de l'alçada d'abans és de veres, eh? Perquè bombona d'oxigen necessitaria ara. Joder. Oh, otra vez que me caigo. I una altra pujadeta. I potser hi ha gent que ara es pregunta, i tot això perquè ho fas tonto, si estàs patint. Però és que jo estic ja a un punt que sóc sadomasoquista amb això de l'esport. O sigui, sóc addicte a l'esport. És com una droga. L'únic que, bueno, al·lucinacions podria arribar a tenir-ne, perquè quan portes molt rato, doncs, millor, somies que et persegueixen extraterrestres. Però en principi temes d'esquizofrènia o coses així com les altres drogues, doncs no. I l'únic que sí, doncs, lesions, és un no parar de lesions, però jo què sé, ja hi ets. Llavors aquest diumenge, doncs, toca una cursa important, que és l'Olla de Núria, que la fan per TV3, la teva, i que és Copa del Món, que la vaig fer fa un parell d'anys, amb l'objectiu de baixar de les 3 hores. Vaig aconseguir-ho per poc, però vaig aconseguir-ho. I la idea aquest any és intentar millorar el resultat. Però bueno, ja ho veurem. Res, segueixo pujant. Ara, perdoneu, però és que aquesta pujada m'està matant. Si m'entretinc. Això que deia, que l'esport és una droga. Sí, sí. Però és que... Vaya vistas. Això que deia de les al·lucinacions també, és que flipes. I amb no res, eh? Unes bambes, pantaloret, samarreta i una mica de ganes. I ser una mica matat, sí. Ja no queda energia, eh? El que us deia de l'espoiler s'està a punt de complir. Volia fer... L'Olla és de Fontalba, que són 25, però la cursa diumenge són 21. O sigui que... Si el retallo una miqueta i em queda com la cursa, ja estarà bé, no? M'aproveu o no? I atenció, es confirma la notícia! Retirada! Retirada! 2 hores ja, 13 quilometrets, i em tocava pujar això, després baixar a fer una última pujadeta, llavors hi ha una baixada llarga, i després Núria, que està allà darrere, i després cap a Fontalba, és que clar, després ja torna a Fontalba. I per tornar a Fontalba també s'ha de pujar una mica, s'ha de baixar... En fi, escolta, baixarem per aquí, tu. Una de les coses guapes de... de córrer per muntanya és que et pots fotre unes rutes llargues amb un temps relativament curt i potser algú també pensa, bueno ja, però no ho disfrutes. Mentida, ho disfrutes. Perquè baixar caminant és avorridíssim. És lentíssim, vas contra la força de la gravetat, o sigui, contra la inèrcia. En canvi, baixar corrent, guita, guita. No hi has de vigilar, no menjar-te el terra amb les dents. Però molt millor, més divertit. Uita, els isards. Macos. Som a Núria. No trobeu que Núria s'assembla a l'hotel del Resplendor? Fa una mica de iu-iu, eh? Té amb aquesta versió de la Rosa d'Abril aquí, amb les campanes. Això és la barreta que us deia. Horrible.
que és lleig, és lleig. O sigui, l'entorn és guapo, però sempre és lleig. Es veia que si s'acaba, eh? Uita, allà al final. Bon tarda. I ara, res. Planet i baixada. Toma el turmell, que flipes. Acabar així no està mal, eh? Bon calentón. 3.25. Aquí teniu les dades. 22 quilòmetres, 350. 3 veretes a 8.04 al quilòmetre. I desnivell, que suposo que seran uns 2.000, però soc una mica becari encara, i el meu rellotge no diu el desnivell. Quan passi el track ja us ho ensenyaré. I ara us vull ensenyar el motiu pel qual he tallat abans. Direu, ets un figaflor. Però ahir em vaig fer un cop. Un cop com aquest que acabeu de presenciar. I feia mal. Me n'he fet una altra i he dit que el diumenge hem de guanyar el campionat del món. Res, que espero que us hagi agradat això, que hagueu viscut una mica, no? com és el fet de córrer per muntanya, que és una matada, certament, però que és guapíssim, o sigui, és molt guai. Avui haver-me llevat aquí amb aquestes vistes, la muntanya, que hi havia poquíssima gent, i res, ara cap a Sabadell una altra vegada, a acabar el curs. Hola. Ara faré aquest efecte de guai que es fa per acabar els vídeos.